Veus si estic tirant mà de paelló, tal, què podrien dir així a Alemanya? Xai, jo vull dir, mira, vaig a fer un paelló, però vaig a fer el pa mi, tal, perquè no vull que vinguen els malasombres a pegar sarpa i damunt, i deixar-me després sense arròs i deixar-me sense absolutament res. Perquè no és ja l'arròs que puga haver ahí, sinó que després ells, al ser alemans, pues, aquests plats, ells se fiquen 3 plats cada un. I acaben en el paelló en mig segon. Encara no m'ha donat compte jo, que encara no s'han nascut d'ella tots, ja no queda arròs per ningú. I dius, xai, i quin és el mal? Bueno, el perill és també la nevera que tinc jo ahí. Les cerveses van que volen. Si deia jo tinc 5 o 6 cervesetes, ells, pues clar, una cervesa així se les fan, no sé, com qui es fa un xupitet o una copeta de terri, per ells se fan una cervesa així se la fan en seguida. I com els alemans són agarrats, malparits, que no porten mai pues, unes pastetes o un grapà de cervesa, no porten mai ells. Si venen, s'aixoquen així, tiren mà de paio, com està al costat, acaben en ell en un moment, i després, si t'he vist, agarren el que són així, que no m'ho tenc, agarren per així, i desfilen cap allà, i després tiren a mà dreta i se'n van, o alguns deixen així el cotxe, però l'únic que han de fer és vindre des de lo que és el paio, quan han acabat en ell ja, i d'ahí, de totes les cerveses, les olives i el que pugui haver portat jo, pues, ja s'alcen ells, van per així, pugen damunt del cotxe, l'arranquen i se'n van a fer la mà. Tot així, després queda això que pareix que siga Casa Pepe Merda. Tot ple de gots, el paelló clar per escurar, que se no l'escuraria mai un alemany i encara que el mataren. Això no ho faria mai un alemany. I després ponia que escurar tot, limpiar els plats, després si algú va anar al retrete i deixar d'ahir el que siga, pues també hi ha que pegar limpiant. Entonces jo vull dir, mira, jo com tinc el mac així, vull fer un paello per mi, que tinc lliure, m'aixoque jo a la maqueta esta. Dau! Veig tu, si m'ho ha muntat jo així en Alemanya al meu estil. I que se'n vaig anar a fer la mató, jo avui no vull saber res de ningú. Jo avui menjaré el paelló i no tinc que limpiar ja res. Ja tinc menjar pa demà també. I a millor després demà. Bo! I si a vegades voleu un bitllet privat, tireu un mà de la web, www.miquelserrano.com, que ja ve l'època de bodes i de més, i n'hi ha que anar fent bitllets, i vosaltres ho dieu a última hora, sempre. Aneu pegant ullades, vídeos de publicitat i de felicitacions, així va estar la web. Esteu!